Molt bé. Bon dia a totes i a tots. Avui presentem aquest llibre d'en Josep Calvet, que es diu Sort, Tel Aviv, dues bessones separades pel nazisme. Josep Calvet és doctor en Història per la Universitat de Lleida i s'ha especialitzat sobretot en l'estudi dels passos d'entrada que van utilitzar els refugiats que fugien del nazisme i de la Segona Guerra Mundial. Aquí a l'exposició el que heu pogut veure és justament l'exili republicà del 39, diguem-ne de sud a nord, i ara el que ha estudiat ell és justament a l'inversa, com fins i tot durant el franquisme, quan ja comença, i abans, des que comença a haver-hi la guerra mundial, i realment sembla que poden guanyar les forces de l'Eix, comença a haver-hi, malgrat la pretesa impermeabilitat de la frontera franquista, hi ha escletxes per les quals la gent fuig, per les quals la gent passa, ja sigui fugint del nazisme, hi ha tota una gran quantitat de jueus que entraran per aquí, però també altra gent, francesos que intentaran recuperar i fer, quan sigui ocupada França, també passaran per aquí justament per poder-se incorporar en les tropes que resisteixen al franquisme, aliats que també intenten passar per via de l'estat espanyol, de Catalunya i de l'estat espanyol, per tal de reincorporar-se o fugir del franquisme, i per tant ell parlarà amb els seus estudis de les muntanyes de la llibertat. I això seran, malgrat la situació política que es vivia, molts servirà com una línia de fuga. Molts d'aquests jueus que dèiem, per exemple, passaven per l'estat espanyol per anar fins a Portugal i a partir d'aquí fer el salt oceànic, anar cap a Amèrica. De fet, aquesta frontera durant el franquisme serà la primera vegada a la història que es plantejarà com una frontera infranquejable, com una frontera, com un mur de contenció. Abans no tindrà aquestes característiques, existirà una frontera en els anys abans, però amb molta més permeabilitat. En la zona d'aquí, per exemple, en una banda i l'altra de l'Albera, tothom era familiar. O sigui, les festes, uns anaven a festa en un costat, els altres en un altre, o sigui, hi havia una frontera que no era aquest mur de contenció, que tindrà un component ideològic molt important en tot el que serà l'autarquia franquista, aquest propòsit de blindar el que és l'estat espanyol de les influències que es consideraven nefastes que podien venir de l'Europa de l'època. Malgrat aquest intent, de tancament absolut, les vies i les escletxes de penetració seran molt importants, tant dels productes, penseu que serà durant tota l'autarquia franquista hi haurà el contraban, l'estaperro, que de fet prendrà unes dimensions impressionants. Penseu que no és un contraban, diguem-ne, de la zona, que afecta la zona immediatament fronterera, sinó que aquest contraban serà la base a partir de la qual tota la indústria de Barcelona ha de funcionar. És tot el país que està aïllat, és més una situació com ara ens trobem, per exemple, el bloqueig de Cuba o en situacions d'aquestes de bloqueig absolut, i realment hi haurà un contraban de dimensions nacionals, en aquest sentit, per poder dotar sobretot el que és la indústria de Barcelona. Passaran productes i sobretot, com deia abans, passarà molta gent. En Josep Calvet ha estudiat tot aquest pas de quina mena de gent passaven, per on passaven, qui eren. Això ha fet que ell sigués assessor de diferents documentals i exposicions sobre aquesta temàtica, i també ha estat l'assessor històric d'un projecte que es diu Perseguits i Salvats, impulsat per la Diputació de Lleida, que és justament la recuperació d'aquests itineraris utilitzats, sobretot pel que eren els jueus que s'escapaven a través del Pirineu lleidatà. Estem parlant de milers i milers de persones, no estem parlant d'un petit grup. El més conegut és Walter Benjamin, que justament queda atrapat, per dir-ho així, però si podeu veure mai el que és l'arxiu comarcal mateix, hi ha les fitxes de la presó de Figueres, i a les fitxes de la presó de Figueres et trobaves una fotografia amb una fitxa d'una persona jueva que havien detingut a la frontera,
amb la fotografia, però darrere d'aquesta fitxa hi havia tot un llistat. O sigui, no donaven l'abast de la gent que arribaven a detenir. En el llibre que ens ocupa, ara, doncs, per tant, ens toca presentar en aquest llibre, Sort Tel Aviv, dues versions separades pel nazisme. És una obra polifònica, però centrada en dues bessones, una que es diu Fanny i l'altra Raquel, de 14 anys, són adolescents, que se separen a partir de l'esclat de la Guerra Mundial, estan instal·lades a Estrasburg, i a partir del 39 se separen. Després, realment, es poden tornar a trobar, però al cap d'anys. Aquesta separació de les dues bessones li permet a l'autor de reconstruir les trajectòries de cadascuna i fa una recerca fins als nostres dies i de tot l'entorn familiar d'aquestes persones. Té com a punt de partida l'obra una carta trobada per ell, per en Josep Calvet, a Sort, datada de l'any 44, una lletra que la Fanny havia tramès des de Sort a la seva germana bessona, la Raquel, que estava a Tel Aviv. I a partir d'aquesta carta, l'autor inicia aquesta recerca que culmina amb la localització de la seva destinatària a Israel. Que la carta sigui escrita des de Sort no és cap casualitat. Aquesta població va arribar a rebre 3.000 refugiats fugitius del nazisme. Per tant, en aquesta població es van unir les trajectòries compartides i entreteixides de guies i contrabandistes, refugiats jueus, republicans exiliats catalans i espanyols, maquis, sindicalistes, membres de la resistència francesa, voluntaris jueus clandestins de diferents nacionalitzats, etc. O sigui, realment és d'una riquesa i d'una complexitat que, bé, ara ell mateix ens en farà 5 cèntims, que és l'autor d'aquest estudi. És un estudi, no és novel·lat, té la intensitat de la novel·la, però realment és un estudi històric pròpiament dit. Josep, quan vulguis. Gràcies, Enric. Bon dia a totes i a tots. Molt agraït al MUME per acollir la presentació d'aquest llibre, Sort Tel Aviv. Crec que és el tercer llibre que presento aquí al MUME. Doncs encantat de tornar a ser-hi a vosaltres per la vostra presència. Bé, com deia el director, el llibre que avui presentem és un llibre d'història, no és una novel·la, tot i que ho pugui semblar, en el sentit que tot el que trobareu al llibre, les persones que els llegiu, són fets documentats, ja sigui per fonts orals, per entrevistes que he pogut fer, o per fonts documentals. Documentació d'arxiu o documentació, en molts casos també, com després explicaré, de diaris personals dels protagonistes. O sigui que he pogut, d'alguna manera, reconstruir aquesta història que ara comentava l'Enric a partir de tot un ventall de documentació i de fonts orals que m'han permès poder tancar el cercle. Al llarg d'aquests anys de recerca que porto sobre aquest episodi històric, m'havien aparegut històries similars o documents similars que haurien permès escriure un llibre com aquest, però malauradament molts cops ja arribava un punt en què la documentació s'acabava, no trobava els testimonis, no trobava els familiars i no podia acabar d'exercir aquest tancament del cercle. I en aquest cas, afortunadament, la cosa ha anat de manera positiva. Tot comença l'any 2017, a l'abril del 17, quan un amic historiador del Pallars m'assabenta que havia aparegut, o que els propietaris d'un antic hostal de Sort, aquest petit poblet del Pallars Sobirà, conegut entre altres coses per l'administració de loteria, però que té altres riqueses i altres elements per ser visitat, com us deia, els propietaris d'un antic hostal que es va tancar o es va traspassar, perquè els propietaris es van jubilar al 73, els seus fills guardaven tota una carpeta plena de documents dels anys que van tenir l'hostal. Van, diguem, portar la gestió de l'hostal des dels anys 40 fins als 70 i escaig que es van jubilar. I em va dir, mira, hi ha tota una sèrie de coses, hi ha instàncies, peticions, documents, factures, comandes a proveïdors i altres coses que et poden interessar. I bé, em va faltar temps per el proper cap de setmana, jo visc a Barcelona, de pujar cap a Sort per veure què hi havia.
i m'esperava la persona que havia trobat aquests documents, que era un ferrer, al qual els propietaris havien encarregat una reparació de la calefacció i ell havia localitzat dins d'un sac antic aquests papers. M'esperava el senyor Ferrer amb una carpeta plena de documents on sobresortia aquest sobre, que és el primer que em va cridar l'atenció. Aquest no, és una còpia en facsímil, però sí aquest sobre, que com veieu porta el membret del Font de Comides i Bebides Martín Casesort, escrit a senyorita o dirigit a senyorita Raquel Geburs, carrer Ben Yehuda 77, Tel Aviv. Amb tot segells espanyols, amb l'àguila franquista, i tot un per avió, amb un segell de retornar, i a la part del posterior tot un munt de matasegells amb diferents destinacions. I podíem llegir Lleida, Saragossa, Madrid, això ho vaig llegir, Badajoz, el Cairo, Tel Aviv, i després davant el paper de retornar. I dins el sobre venia un document a 2 pàgines, escrit amb una lletra, com veieu, molt petita, també amb el membret Comides i Bebides Martín Cases, Mayor 3, Sort Lérida, datat el 15 de maig del 44, escrit amb una lletra minúscula, en alemany, dirigida a la mateixa persona. Bé, a la mateixa persona no, després explicaré, aquí posa Gertrudis i al sobre posava Raquel. Però bé, després explicaré la diferència. Bé, això és el que vaig trobar aquella Setmana Santa de l'any 17, aquesta carta que em va cridar l'atenció. Jo no sé alemany, però vaig fer una còpia amb el mòbil, la vaig ensenyar a una persona que sabia alemany i tampoc va poder desxifrar molt pel tamany de la lletra. A partir d'aquí vaig deixar tota la resta de documentació en stand-by i la meva obsessió va ser, a partir d'aquell moment, com deia, intentar esbrinar qui eren aquestes persones, la que escrivia la carta i la que havia de rebre la carta i per quin motiu aquesta carta estava a sort, entenia que havia tornat, perquè posava retornar, el sobre estava obert. Què feia aquesta persona a sort? Ho podia imaginar, maig del 44, com deia l'Enric, portava anys estudiant el paper dels Pirineus, en especial de Sort com a lloc pel qual van passar aquests 3.000 refugiats de la Segona Guerra Mundial, jueus, francesos, aviadors aliats, etc. Però em cridava molt poderosament l'atenció donar la volta, veure què deia la carta, a qui anava dirigida i què feia aquella persona a Sort i quina havia estat la trajectòria de vida d'aquesta persona i com havia reconstruït la seva vida. A partir d'aquí vaig començar una recerca amb l'experiència que ja tenia d'anys sobre aquest mateix tema, que jo presumia no tan complicada, amb uns resultats desalentadors. Van estar 2 mesos de recerca amb arxius espanyols, francesos, alemanys, polonesos, nord-americans, d'Israel, sense cap resultat positiu. No hi havia cap rastre d'aquesta persona a la qual es dirigia la carta ni d'aquest cognom. Intuïa, el cas de la persona a la qual anava dirigida la carta, Raquel, a Tel Aviv, llavors Palestina, però després Israel, probablement s'hagués casat aquesta senyora, aquesta noia, i hagués perdut el cognom de soltera, com era habitual, però no hi havia cap rastre ni als arxius d'Israel ni als arxius nord-americans, que va ser l'altra destinació on van anar molts dels jueus que van creuar els Pirineus. Per tant, aquesta via de recerca va quedar automàticament anul·lada al poc temps. Abans de l'estiu del 17 ja vaig desistir amb la idea de la conclusió que podia tractar-se, com deia abans, d'un altre tema que havia quedat aturat per manca d'informació. Però vaig iniciar una altra recerca, la qual no havia un mètode que no havia tractat fins aleshores, que és buscar a través de la genealogia, a través dels arbres genealògics. Era conscient que els jueus, com a poble que ha patit moltes diàspores i molts moviments, eren molt aficionats
a buscar els seus ancestres, a buscar d'on eren originaris les famílies jueves que vivien als Estats Units o vivien a Israel, i per tant va ser un altre sistema de recerca que no havia explorat fins llavors, a la qual vaig abocar-me ràpidament intentant, a través d'aquests arbres genealògics, molts dels quals estan penjats a pàgines d'internet, intentar buscar alguna notícia a través del nom i el cognom. Vaig iniciar un altre cop anar buscant els diferents arbres, aquest cognom, escrivint als administradors dels arbres, intentant trobar algun indici d'aquesta persona, la Raquel Zeburs, que escrivia la carta. No tenia cap més nom aquest, i també val a dir que a l'arxiu de sort vaig trobar, que va ser l'única dada que m'he oblidat de comentar, el nom d'una Fanny Zeburs, que entenia que era la germana la que escrivia la carta. Aquest procés d'escriure als administradors dels arbres genealògics va durar un parell de mesos. Ja també estava a punt de tirar la tovallola quan un cop, crec que era ja passat l'estiu, vaig rebre un correu electrònic des d'una adreça d'Israel amb el nom del destinatari, que descrivia el correu en hebreu, escrit de dreta a esquerra, i un senyor que en anglès es presentava com a Benjamin Neyman, em deia que havia rebut d'una neboda seva, a la qual jo havia escrit preguntant si tenia alguna relació amb aquest cognom, el meu mail, i em confirmava que sí, efectivament, ell era Benjamin Neyman, era el fill de la Fanny, la persona que va escriure aquesta carta. I em deia que la seva destinatària era Raquel, que era germana de la Fanny. Eren dues germanes bessones, que eren les protagonistes d'aquesta història. I em deia més, que una altra cosa que també em va copsar, que és que la seva mare, la Fanny, havia mort l'any 2008, però la seva tia, la Raquel, encara vivia. Si estem parlant de l'any 2017, encara vivia, nascuda l'any 24, tenia 93 anys, que tenia un estat moderat de salut, però que encara vivia. A partir d'aquí, l'objectiu primer, que era localitzar a la família de les dues noies, va ser complert. Tenia la possibilitat d'intentar recuperar aquesta història, amb el fill de reconstruir-la, i s'afegia un altre objectiu, per mi, que no era esperat en un primer moment, que era intentar retornar la carta, aquesta carta que la Raquel havia de rebre l'any 44, la rebé definitivament l'any 2017. I a partir d'aquí començo la recerca amb l'ajut del Benjamin, el fill de la Fanny, que em va explicant coses sobre la família. En aquest primer mail ja arriba aquesta fotografia que veieu, aquesta partida a la portada del llibre, i ja puc posar cara a les dues persones, que són la Fanny i la Raquel. Cas curiós, que m'explica el fill, que l'adreça Ben Yehuda 77, l'adreça és correcta, era correcta, que la Raquel vivia en aquesta adreça l'any 44. No sabem per què no li van lliurar la carta. O aquell dia no estava, o estava treballant, en definitiva que no li van lliurar la carta. Bé, aquesta és la història de partida del llibre. A partir d'aquí, amb el Benjamin, el fill, havia fet... El Benjamin s'acabava de jubilar a Israel, tenia molt temps lliure, i com moltes famílies de jueus que van anar a Israel fugint de la Segona Guerra Mundial, el nazisme, havien explicat poc als seus fills d'aquesta història. És com els republicans que van anar a l'exili o els republicans que van viure la Guerra Civil, que molts cops explicaven o no explicaven gens als seus fills sobre la seva trajectòria, que va passar amb ells durant la Guerra Civil, i aquí és un cas similar. El Benjamin havia tingut quatre nocions, sabia que havien fugit d'Europa, fins i tot havia tornat amb els seus pares a Europa, reconstruint una mica els llocs on van estar, però els havien explicat molt poc sobre aquests anys. I el Benjamin, un cop jubilat, com deia, havia iniciat per el seu compte una recerca
a nivell global que li va permetre trobar familiars als 5 continents. O sigui, la família Geburs tenia dispersos pels 5 continents familiars que tots van sortir de Polònia. O sigui, la trajectòria de la família és Polònia, Alemanya, França, Espanya, en el cas de les dues germanes, Israel, però prèviament alguns membres de la família havien emigrat a Anglaterra, els altres fins i tot a Austràlia, i tot això, amb el pas del temps, el Benjamin ho va anar recuperant fins al punt d'organitzar. Mentre jo investigava una trobada de familiars a Tel Aviv l'any 2018 que li va portar a tenir parents dels 5 continents. Com deia, aquesta va ser l'inici de la recerca. Gràcies a aquesta feina prèvia del Benjamin, el llibre o la recerca va començar a tenir cos i em vaig plantejar la possibilitat d'intentar escriure d'una manera rodona la trajectòria de la família. Però, a mesura que avançava la recerca, també tenia altres inquietuds, algunes de les quals ja havia tractat amb altres llibres, com és explicar, com deia l'Enric abans, mentre aquesta gent que fugien del nazisme arribaven a l'estat espanyol, estàvem aquí, el primer franquisme amb tota la seva plenitud, de repressió, etc., exili, de pors, de temors. Havia fet ja un treball previ de recerca amb resultats molt poc positius a Sort i al Pirineu de Lleida en general, de preguntar als habitants què recordaven d'aquest període. La primera impressió, dius, per Sort, que en aquell moment tenia 900 habitants, entre 1940 i 1944 van passar 3.000 estrangers, polonesos, americans, jueus, gent rossa, que parlaven alguna cosa, hauria de recordar la gent que en aquell moment tenia 20-25 anys d'aquest moment. I un treball previ que havia fet, el resultat va ser totalment desolador. Ningú deia recordar res. Com clandestina, quan molts d'aquests refugiats van estar 15 dies a la presó. Ningú recordava, els únics que recordaven alguna cosa era l'antiga propietària de l'hotel, en aquest cas això és una fonda, però hi havia l'hotel Pessets, que encara hi és, que és l'hotel més gran. La vídua del propietari era l'única que tenia un cert record, perquè hi ha un record més aviat econòmic, perquè ella recordava que el seu marit i el seu pare periòdicament feien factures que enviaven als consulats aliats a Barcelona o a l'organització benèfica jueva que s'encarregava d'atendre els jueus, però poca cosa més. Una cosa que tampoc vaig entendre, que al final també caldria ubicar en aquests anys tan convulsos i tan foscos del primer franquisme, sobretot del Pallars, com ara explicaré, que van portar en aquest silenci, en aquest mirar per l'altre costat. Com deia, a partir d'aquí també em plantejo intentar situar què passava a Sort al maig del 44, quan aquesta senyora de 18 anys escriu aquesta carta a la seva germana, i en aquell moment conflueix en una altra recerca personal que jo estava fent a casa meva. La meva família paterna és originària de Sort, de moltes generacions. El meu pare havia nascut a Sort i casualment vaig trobar a casa aquesta fotografia. Parlem de carta i parlem de fotografia. Una fotografia on surt el meu pare i la meva tia. Segons el meu pare, el dia de la seva comunió o un dia previ. I darrere l'adreça, aquesta fotografia s'havia convertit, com molts cops a l'època, en una targeta postal per enviar, i estava dirigida a José Llaràs Castells, Seminario Viejo, Lleida, Lérida. Bé, en definitiva, el José Llaràs Castells era el marit de la germana del meu avi, i Seminario Viejo era una presó que hi havia a la ciutat de Lleida. A Lleida hi havia una presó provincial. Quan la presó provincial es va saturar de detinguts republicans, van habilitar l'antic seminari com a presó, com va passar a molts altres llocs, i el Josep Llaràs, que havia estat, no diria dirigent, havia estat membre d'Esquerra Republicana a Sort, era paleta de professió, havia construït la seu del Centre Republicà Català, que després es va adherir a Esquerra Republicana, que va inaugurar Companys l'any 34, havia estat
detingut, una cosa que jo desconeixia, i el meu pare també, havia estat detingut, el pare no recordava haver escrit aquesta postal a l'any 41, havia estat detingut. Bé, a partir d'aquí inicia una recerca paral·lela per explicar què passava al sort dels anys 40 a partir de la història també de la meva família, del Josep Llaràs, que era membre d'Esquerra Republicana, que va patir un consell de guerra i va estar a la presó del Seminari Vell de Lleida, i a partir també per la part de la meva àvia també una família molt llarga i complexa, tenia un germanastre que també era, com el Josep Llaràs, membre d'Esquerra Republicana. El meu pare em deia, sí, hi havia un fill del germanastre de l'àvia que havia estat a la resistència francesa, al maquis francès. I amb això, aquesta és la història que es va reproduir a casa durant anys, fins que, quan estava portant a terme aquesta recerca, vaig assabentar-me que no havia estat a la resistència francesa, sinó que el nebotastre de la meva àvia havia estat a la Mauthausen. Havia estat detingut, havia estat a la Guerra Civil a una unitat comunista, com molts altres va marxar al febrer del 39 cap a França, argelès, i companyia de treballadors estrangers, i al final a Mauthausen. Una història que, com a mínim, a casa del meu pare, després quan vaig tirar el fil, sí que era coneguda a altres nivells, però nosaltres no coneixíem. I a partir d'aquí intento entrellaçar aquestes dues històries, la història de la Fanny i la Raquel, que arriba a sort la Fanny a la 44, hi ha una història del meu familiar, el Josep Roy Pau, deportat a Mauthausen ja l'any 41, que va sobreviure, i va sobreviure per un fet important. Encara està en vida un germà del deportat, nascut al 23, o sigui té 98 anys, que em va explicar una increïble història, que el seu germà va sobreviure perquè era sastre de professió, i un cop, no sé si a Mauthausen o a Gusen, va aparèixer el cap del cap i va dir els sastres que donen un pas endavant, van sortir uns quants, i va dir el que em faci un traje sense prendre mides millor, l'escollirem com a un dels sastres del camp. I sembla ser que el Josep Rey va ser el que va fer el traje, el vestit d'una manera més positiva, i el van triar. I gràcies a això li va permetre sobreviure al camp. Aquestes històries s'entrellacen explicant una mica la repressió al Pallars Sobirà, que és una repressió molt dura, una repressió dels primers anys. El Pallars l'alliberen els franquistes al 38, a l'abril del 38, l'exili que hi ha al Pirineu de Lleida no és l'exili d'aquí, de les comarques de l'Alt Empordà o de Girona, que és ja gener-febrer del 39, allí és un exili que comença a l'abril del 38, i és molt potent la repressió que hi ha, perquè hi ha una 70ena de morts sense judici previ, execucions per ordre del general franquista que ocupa la comarca, que anava casa per casa a buscar certes persones. Aquestes certes persones, la major part, havien fugit ja a l'exili, i se n'enduia la dona, se n'enduia els fills, i els afusellaven, i eren la típica, el que diríem ara una fossa de repressió, sense judici previ, sense registre, etc. 70 persones, gràcies a aquest general, que es deia Antonio Sagardía, un general sanguinari, que va deixar aquesta herència al Pallars, i el llibre ho explico, perquè una frase que la meva àvia, que de sort, sempre em repetia, que el general Sagardía havia dit en una ocasió que fusilaré a 10 catalanes por cada miembro de mi guardia que haya muerto. Això ho va dir després d'una emboscada que els republicans van fer cap a la seva divisió, i sembla ser que ho va complir. Aquesta frase, la qual sempre havia quedat amb la memòria popular, la vaig poder contrastar amb el fill de l'ajudant del general Sagardía, que era un requeter navarrès, que viu a la comarca, que em va dir, el meu pare em va assegurar que aquesta frase la va pronunciar Sagardía. Bé, un Sagardía, ja una mica a títol anecdotari,
que la creença popular al Pallars doncs, era que era un senyor gran que va arribar a tinent coronel, després per mèrits de guerra doncs, va arribar al generalat, que s'havia jubilat l'any 39 a l'acabar la Guerra Civil, però curiosament una altra foto que no he portat però que també uneix Sagardia, Sort, jueus deportats de camps de concentració. Hi ha una visita de Serrano Suñer, el ministre d'Exteriors d'Espanya, a Berlín l'any 40, enviat per Franco, on s'entrevista amb Himmler, el doctor dels camps i la repressió, el mateix Himmler que després ve a Barcelona i a Montserrat ve. Hi ha una foto, que sempre l'havia vist algun cop, on es veu Serrano Suñer a Berlín amb Himmler, acompanyat de dues persones uniformades amb uniforme espanyol. La hemeroteca deia que aquests dos generals eren el general Espinosa de los Monteros, que era aleshores ambaixador d'Espanya a Alemanya, familiar d'un polític d'actualitat, i un altre general que inicialment s'atribuïa que era el general Moscardó, l'hereu de la caza de Toledo, després capità general de Catalunya. Però realment després es va demostrar que no era el general Moscardó, que era el general Sagardia. El mateix Sagardia, que havia sembrat el terror al Pallars, anys després va ser nomenat director de la policia i va acompanyar Serrano Suñer a aquesta visita que es produeix una setmana abans o unes setmanes abans que el govern francès determinés que un contingent de republicans espanyols que estaven detinguts fossin enviats directament als camps de Mauthausen. Alguns historiadors atribueixen que en aquella reunió es pogués, si no pactar, que Espanya es va desentendre definitivament dels republicans i va permetre la deportació. Bé, aquesta història de Sagardia també explica el llibre, un Sagardia parlant de memòria històrica i les foscors de la memòria històrica, que fins fa poc temps tenia un carrer al seu nom a Madrid i a Santoña, a Cantàbria, i que encara té un important i mastodòntic busto d'homenatge a una carretera nacional entre Astúries i Cantàbria. Bé, doncs, el llibre són aquestes dues històries, amb un pes més gran de la història de les dues germanes, però també l'impacte de la repressió al Pallars i de la deportació. A part del meu familiar, hi ha 4 persones, 3 més que van ser deportades als camps nazi, 2 a Mauthausen, una a Cho i l'altre a Buchenwald. 2 van morir i 2 van sobreviure. Com us deia, la història de la família la vaig reconstruint amb l'ajut del Benjamin, que em proporciona una documentació fonamental. No amb la seva integritat, però d'una part important, que és el diari de la seva mare. La seva mare, la Fanny, la persona que va arribar a Sort, va escriure un diari. Entenc que no anava escrivint cada dia, però sí que en algun moment el va escriure, i el Benjamin em va enviar unes pàgines, les pàgines, diguem, des de la seva sortida de França a la seva arribada a l'estat espanyol, per poder fer-me idea de lo dur que va ser per aquesta senyora, per aquesta noia, traspassar els Pirineus. Les dues germanes, com deia abans, l'Enric, nascudes a Alemanya, els seus pares van tenir el pressentiment, després de la nit dels vidres trencats, el novembre del 38, d'enviar-les fora d'Alemanya, portar-les a França a viure amb uns familiars, perquè pressentien que la cosa es complicaria moltíssim a Alemanya, com així va ser. Els pares van acabar detinguts, van acabar deportats a Polònia, van acabar morint, no se sap si al gueto de Cracòvia o a Auschwitz, i van tenir aquesta decisió oportuna d'enviar les seves filles adolescents a França. Les dues volien anar a emigrar a Palestina. No sabem per què, només va arribar un visat que va utilitzar la Raquel. La Fanny va quedar sense visat i va quedar 5 anys amagada a França, a un convent, a una granja, etc., amb altres joves jueus, fins que l'any 44 va poder fugir cap a l'estat espanyol. Un moment ja crític també a França, perquè a més de la persecució nazi hi havia la persecució o la implicació dels francesos, la milícia francesa, aquests francesos que van col·laborar amb els nazis,
buscant a resistents i buscant a jueus. Va ser llavors quan la Fanny, amb un grup de 62 persones, van ser enviats cap a Espanya. Una expedició dramàtica i èpica. Les persones que fugien entre 1940, 1941, fins i tot 42, la bona part d'ells passaven per l'Alt Empordà, perquè el Pirineu és més baix, més fàcil de creuar. Però a mesura que la vigilància s'incrementa i sobretot que els nazis ocupen la França de Vichy, s'han de buscar rutes més complicades, més difícils de creuar, però també més difícils de vigilar. I llavors aquest grup parteix de Tolosa de Llenguadoc amb 62 persones de totes les edats, amb un guia. El guia a mig camí els abandona perquè diu Espanya està a l'altre costat, jo no puc passar, me'n torno cap a França. El grup, tot i ser el maig, encara hi havia molta neu, es perd. Estan 9 dies per creuar un camí que ara faríeu en un dia i mig, i ja estan 9 dies. Comencen a donar voltes de manera circular i acaben, 2 persones moren, dels 62 arriben 60 al Pirineu de Lleida. Doncs és llavors que la senyora és portada a Sort i escriu aquesta carta que no arriba a la seva destinatària, que és retornada i que la família de l'hotel, de l'hostal, la guarda durant 75 anys. Primer a l'hostal i quan es jubilen se l'enduen cap a casa, que és la carta que va trobar el Ferrer. És aquesta reconstrucció de la història el que trobareu al llibre, el pes de la família des de Polònia, Alemanya, la vida a Alemanya, com es va complicar les coses a mesura que puja el poder Hitler, aquesta persecució perfectament planificada, no es va improvisar res contra els jueus, contra els enemics dels nazis, els partits d'esquerra, testimonis de Jehovà, homosexuals, etc. I com pren la decisió de passar. Aquesta és la reconstrucció. Com deia, això no havia estat possible sense aquest exercici de memòria que havia fet el Benjamin, el fill de la Fanny, i també explico aquests petits viatges que va fer la família. La família va tornar, les dues persones van tornar a la seva ciutat d'origen, Alemanya. El govern alemany, el govern de la ciutat, Karlsruhe, els va pagar l'any 84, quan es complien 88, quan es complien 50 anys de la nit dels vidres trencats, un viatge a tots els jueus que van abandonar la ciutat perquè tornessin. I fins i tot l'any 84 havien fet un viatge per l'estat espanyol, reconstruint els llocs per on havia passat la Fanny. Però a part d'això, poc més havien explicat als seus fills. Com a tret curiós també és la Fanny, aquesta noia que escriu la carta al maig del 44, des de Sort l'envien a Lleida, i a Lleida, mentre estava a Lleida va estar 3 mesos, continuaven arribant successius grups de jueus, i en un d'aquests grups hi anava també un jove jueu originari de Polònia, que la Fanny va començar una relació amb aquest noi, Nathan, i es van casar a arribar a Palestina. El Benjamin és fill de dos refugiats jueus que van creuar clandestinament els Pirineus i es van conèixer en casa a la ciutat de Lleida. Bé, bàsicament això és el que volia explicar. Com deia abans, el llibre no és una novel·la. Intento reproduir el que he pogut constatar documentalment o per mitjà de fonts orals. Hi ha llacunes, com saber per què la carta va ser retornada quan la Raquel vivia en aquesta adreça de Tel Aviv. Tampoc sabem quan l'any 39 a França arriba un visat per què la que emigra a Palestina és la Raquel i no és la Fanny, com van decidir que només una podia emigrar, si era un cupo que hi havia per família, o és un tema que tampoc jo no he pogut esbrinar, ni la família tampoc en té coneixement. Bé, però en definitiva tot el que trobareu és tot real, intentant explicar-ho en primera persona, com jo vaig acabar descobrint cada un dels tresors que amagava aquesta història, la carta, la localització de la família, d'on venia la família, com van reconstruir la seva vida un cop
a Israel. Hi ha trets potser que s'escapen una mica del tema del llibre o del paper de l'estat espanyol, com és l'adaptació d'aquests refugiats a Israel, que no va ser fàcil. Fins i tot el moment en què, imagineu-vos, joves d'entre 16 i 18 anys que estaven amagats a França durant 5 anys, que arriba un moment en què la resistència jueva a l'estat francès els pregunta on voleu anar? Ara passareu a l'estat espanyol, on voleu anar? Als Estats Units, a Palestina, voleu, quan acabi la guerra, es donava per entès que la guerra li quedava poc, voldreu tornar al vostre lloc de procedència? Clar, se'ls planteja aquest dilema, però com tots portaven ja anys, educats, o començant a educar-se estudiant hebreu, estudiant tècniques agrícoles de conreus, de desforestació, fins i tot educats amb el que seria el sionisme en sentit ampli, tots decideixen unànimement anar a viure a Palestina, el que després va ser Israel, sense tampoc tenir molt present la realitat posterior, que va ser la vida als quibuts, la guerra de la independència que després va venir. Tot això va ser també per a moltes famílies un trauma, o per a molts dels nois un trauma, perquè no tots eren religiosos observants al 100%, ni tots eren sionistes d'una manera bel·ligerant, i un d'ells va ser les dues noies. La Fanny, quan arriba a Israel, es casa amb el Nathan, el seu promès, el que va conèixer a Lleida, però aviat se n'adonen que la vida als quibuts no és per ells, perquè naix el Benjamin, el seu fill, i els fills dels quibuts són separats dels pares, són educats d'una manera col·lectiva, i la Fanny tenia molt clar que ella volia educar els seus fills i immediatament abandonen el quibuts amb el qual havien anat a viure amb els altres companys de fugida i s'estableixen en una ciutat i s'han de buscar la vida per començar una nova vida fora d'aquest sistema de treball i d'organització col·lectiu que hi havia a Israel. Aquesta també és una de les coses que s'explica al llibre a partir de la història de la pròpia Fanny. I res més, tota aquesta història es va acabant el març del 2018, gràcies al suport del Benjamin, la història jo la tinc ja molt clara, quina va ser, i faltava l'últim objectiu que m'havia plantejat en el moment en què m'assabento que les dues germanes bessones vivien a Israel i que una encara vivia, que era que la carta pogués retornar a la Raquel. I això va ser el 7 de març del 18, quan la carta que es guardava a Sort va iniciar el segon viatge entre Sort i Tel Aviv. No va ser per el vaixell, no va passar per Saragossa, Madrid, Badajoz i el Caire, va anar de Lleida, de Sort a Lleida, van fer les còpies en facsímil, aquesta còpia en facsímil, i de Lleida a Barcelona i amb l'avió fins a Tel Aviv, i va ser lliurada a la Raquel aquest dia, el 7 de març del 18, pocs mesos abans de la seva mort. La Raquel, que ja estava delicada de salut i vivia en una residència, va morir 3 mesos després. Aquesta és la realitat. I va ser llavors quan, amb tota la informació, tots aquests elements que us he exposat, em van empènyer a escriure aquest llibre, ja com a necessitat d'explicar la increïble història de la família i la meva petita història familiar que d'alguna manera podia encabir-se en aquests anys durs, de foscors, de repressió, de fugida, de camps de concentració, etc., tant pels jueus que vivien a Alemanya, als països ocupats pels nazis, com pels propis espanyols catalans que van viure aquests anys foscos del franquisme. Bàsicament és el que he volgut transmetre i encantat de les persones que llegiu el llibre, espero que us agradi i qualsevol pregunta a la vostra disposició. Bé, sí, volia... Realment el nom era Gertrud, però sembla ser que ja de petita a la senyora no li agradava el nom i
i volia que li deien Raquel. I d'aquí que al sobre posa Gertrud i l'encapçalament posa... No, perdona, al revés. Aquí posa Gertrud i aquí posa Raquel. Això és l'explicació que sí que em van poder donar tant el fill de la Fanny com el fill de la Raquel. I oficial, bueno, la documentació, diguem, oficial era Raquel, sí. I quan li vas entregar la carta a la Raquel, li vas entregar tu personalment? No, bueno, però bueno, sí. I ella ho va reconèixer? Sí, la senyora estava ja molt dedicada a salut, però sí, clar, ella va reconèixer la lletra de la seva germana i encara va poder llegir-la. La senyora, com passa amb molts avis, tenia molt més present fets dels anys 40 que el que havia fet el dia abans. Ja vivia, quan la carta es va lliurar, ja vivia en la residència i ja estava bastant... Tot això va ser un procés, el tema del lliurament, un procés llarg, però també puc explicar. En aquell moment hi havia, com abans el director ho ha esmentat, la Diputació de Lleida impulsava un projecte que es deia Perseguits i Salvats. Jo vaig creure oportú que aquest acte podia ser un acte que podria encabir-se perfectament dins de la promoció del projecte Perseguits i Salvats, que era un projecte cultural però també turístic, de senyalització de rutes i d'impulsar els camins de muntanya com a camins de llibertat. I va caler que, diguem, administrativament i políticament es triés el moment oportú per portar la carta i va estar al límit, perquè la senyora va morir 3 mesos després i el seu nebot, el Benjamin, deia veniu ja, perquè... Però bueno, bé, hi ha una foto al llibre que es veu la senyora amb la carta somrient i va llegir-la perfectament. La carta està escrita en alemany, el diari de la Fanny en francès. O sigui, el seu idioma matern era l'alemany i crec que parlaven alguna cosa jiddisch, però la carta escriu en alemany. Suposo que les dues bessores, clar, s'havien separat el 39 amb l'idioma alemany que havien après a Alemanya. La Fanny escriu el seu diari en francès perquè portava 5 anys a França. I després el diari de la Fanny hi ha com a esmenes al lateral en hebreu, que suposo en anys posteriors va fer alguna anotació posterior en hebreu. Això, un dels teus llibres anteriors, la teva obra anterior era més d'historiador així distanciat, de fer una cosa global. En aquest cas et decantes més per una història concreta, per una cosa viscuda, i a partir d'aquí treus el fil de la cosa general, per dir-ho d'alguna manera. Aquest recurs ara es fa servir molt, crec que és un recurs efectiu, estem a la segona edició, o sigui que realment explicar una història concreta toca potser més la fibra, no? Vull dir, això tu com et planteges la teva obra en aquest sentit? Això tindrà continuïtat, això? Quina idea tens? Bé, sempre, els historiadors, ja no cal que t'ho expliqui, tenim la sensació que fem uns tractats d'història molt complicats pel gran públic, molts cops allí plens de cites, a peu de pàgina, de discussions amb altres historiadors, de rebatre el que diu Fulanito, perquè jo ara he trobat aquest document que em permet. I a la veritat, no sé si pel gran públic això no interessa poc, jo diria, si no és el públic acadèmic o familiar. Per tant, sempre m'havia plantejat, un cop fet el marc general d'aquest període històric i d'aquest episodi històric, de posar cara, i posar noms i cognoms i posar cara als protagonistes, a la mesura que he pogut, i intentar tirar el fil d'aquestes històries personals. I per tota aquesta sèrie de circumstàncies que he explicat, m'ha vingut rodada per poder fer-ho i, a més, amb aquest afegitó d'homenatge familiar de poder també introduir la meva família. Durant anys m'he intentat dedicar a buscar aquests milers, els supervivents d'aquest èxode de la Segona Guerra Mundial, els que tenien
tenies 40 anys quan creua, doncs no, perquè ja està mort, però sí aquests que tenien 8, 9, 10 anys, per raons òbvies, tots eren jueus, però no hi havia cap militar que tingués 10 anys, o sigui, per tant, tot... I intentar doncs, tirar d'aquestes històries, i m'han sortit històries interessants, en alguns casos, com deia abans, sense tenir continuïtat documental, però aquesta sí que ha estat possible amb la complicitat de la família i l'entusiasme d'aquest senyor, que és molt actiu i prejubilat, i una mica com feu la idea d'un senyor que s'acaba de jubilar i que està ociós i que tot això també li ve de nou i que vol saber coses de la seva família que no li havien explicat. Si hi ha alguna qüestió més, moltes gràcies per haver vingut i per la vostra atenció. Igualment, gràcies. Gràcies.